I quart, doncs, dos nits de gent desarmant, fent marxa enrere en tot allò que se'n diu el cicle de l'armament, el cicle armamentístic, perquè evidentment aquest és el que es troba darrere de moltes llocs. I què hem de fer? No vull entretenir-hi gaire, perquè si és estat i que doncs, tots tenim ganes de xerrar, de sopar o de dormir, però en tot cas diré algunes coses. Si volem desmilitaritzar les societats des d'aquest quart punt de vista del desenvolupament, hem d'actuar almenys en crítics en 4 o 5 coses. Primera, doncs per descomptat, sent crític amb la despesa militar. La despesa militar mundial és exorbitant. Ara aquí els companys de la televisió, quan em preguntaven, ja els deia que segons estimacions de l'ONU estem en una despesa militar mundial d'un bilió 200.000 milions de dòlars l'any. Un bilió 200.000 milions de dòlars l'any. Si tenim en compte, per exemple, els estudis de la FAO, que diuen que la fam en el món es podria erradicar segons ens calculen, amb una inversió de 50.000 milions de dòlars l'any, vol dir que amb el que gastem en despesa militar anual podríem erradicar cada any 24 vegades la fam del món. Déu-n'hi dret, una mica al nivell, doncs, de la estupidesa humana que ens domina en aquest sentit. I en aquest primer punt també voldria fer una denúncia concreta, no només de la despesa militar mundial, que com veieu és exorbitant, sinó també de la despesa militar espanyola. Perquè, com ells molt ben preguntaven, i suposo que ho han tret d'algun altre doncs, tema que s'ha anat publicant, Espanya, ara, quan en aquest moment de finals de novembre aprovem els pressupostos de l'Estat o de desembre, resulta que l'Estat sigui el partit que sigui, amb això tots els partits actuen igual, ens enganyen amb la despesa militar. Perquè resulta que la despesa militar real que fa Espanya és entre el doble i el triple de la que ens declaren quan llegim puntualment la llista que ens presenten cada any dels pressupostos de l'Estat. El govern espanyol, a diferència d'altres països europeus, amaga una part importantíssima de la despesa militar en altres partides pressupostàries, perquè consideren que no és ben, que no es ven bé la despesa militar i que aleshores cal doncs, amagar-la amb altres departaments. Espanya ha estat durant moltíssims anys construint una via de combat, que es diu Eurofighter, que ni una sola vegada ha tregut el Ministeri de Defensa, sempre ha tregut el Ministeri d'Indústria, perquè hem de fer una producció industrial. I si un dia resulta que fem una modernització d'una pista o una base militar, això ho passen pel Ministre de Fomento, tot i que avui hi havia estat amic en la picota, però ho passen pel Ministeri de Fomento, i si un dia fan un exomòleg en transport a cada de les estrangers, i sobretot una partida molt important, que és la pensió en jubilació de militars, que tot el que es considera despesa en defensa, Espanya es considera dins d'una partida més general de funcionaris, que són classes passives, a la qual hi posa tot tipus de funcionaris. Bé, i nosaltres ja fa anys que des dels moviments per la pau hem descobert els raconets on s'amaga la despesa militar, l'anem a buscar cada any quan hi ha el pressupost de l'Estat, i any darrere any hem constatat, i fa 18 anys de dimau que ho estem fent, que la despesa militar espanyola, segons les estimacions de l'OTAN, que s'han d'estar a la baixa, és el doble de la cantidad del govern espanyol. I encara en aquí falta una última cosa, que és que en qualsevol pressupost de l'Estat, una cosa és la partida inicial i l'altra cosa la despesa real final. I de tots els ministeris que estan, el que sistemàticament més suplement de crèdit demana cada any al llarg del curs, que és el Ministeri de Defensa, que alguns anys ha arribat a tenir pel suport que respecte a l'inicial s'ha ampliat amb un 30, amb un 40, amb un 50 i fins i tot un any amb un 100% respecte del seu pressupost inicial pels suplements de crèdit que rebut. Amb la qual un és la despesa que ens diu el govern, una segona és la despesa que ens amaguen amb altres ministeris i una tercera pot arribar a ser la despesa del suplement d'aquell, amb el qual no pot fer una xifra extraordinària. Sense comptar aquesta tercera, comptant només les dues primeres, la primera i la segona que la repeteix, ara, a partir del dia 1 de gener de l'any 2008, Espanya gastarà diàriament 52 milions d'euros en despesa militar. Jo penso que això és tot un tipus de feina que ens toca fer, que és denunciar la irracionalitat d'aquesta despesa i demanar diverses coses. Una d'elles, doncs, que la ONU imposi una resolució que havia aprovat l'any 71 i de la qual ningú n'ha fet, el més que n'hi ha derogat, que, si us hi fixeu, existeix en una assemblea extraordinària que l'ONU va fer sobre el desenvolupament l'any 78, recomanant a tots els països membres de l'ONU que a partir d'aquell any reduïssin cada any un 5% la seva despesa militar. És obvi que han passat molts anys, que han passat 30 anys, i que cap país ha disminuït cap any al contrari. En el contrari, ha anat augmentant la seva despesa militar, no complint la
solucions, llavors, doncs, escolta, comencem a demanar descompost. I per altra banda, si ja tens des del punt de vista individual també una resposta davant d'aquest primer punt per desmobilitzar-nos, és portar en pràctica allò que segurament vosaltres sabeu, perquè cada any més o menys ens fa una petita campanya, les impostures d'objecció fiscal. És a dir, negar-nos a pagar aquella part dels nostres impostos que tenen a veure amb la despesa militar. No vol dir negar-se a pagar els impostos, vol dir negar-se a pagar la part dels impostos que anirà per a l'exèrcit. Això ja fa molts anys que existeix, però qui més força li van donar van ser els nord-americans a l'època de la guerra del Vietnam, perquè van dir, escolta, els nostres fills marxen sants i bons cap a la guerra i tornen, doncs, mira, estirats i amb les cames endavant dins d'una casa. Com pot ser que els nostres fills marxin d'una manera i tornin d'una altra? Mira, perquè els hi envia. Qui els hi envia? El Pentàgon. Qui paga el Pentàgon? Nosaltres. Deixem de pagar el Pentàgon i els nostres fills ja no aniran més d'aquesta manera. Van aconseguir que més d'un milió de ciutadans nord-americans es reclamessin objectors fiscals i es veiessin a pagar una part dels impostos que es van demanar a parar a l'exèrcit. Bé, aquí també es pot fer, i de fet ja fa més de 20 anys que s'està fent, encara que per part d'un nucli reduït de persones, que aplica, en el fons, la mateixa filosofia que en el seu moment aplicava en el conjunt de consciència. Jo no vull amb el meu cos participar a l'exèrcit, doncs en aquest cas és que no vull amb els meus diners participar a l'exèrcit. Però va ser que el primer, en el seu moment, va tenir una llei d'infecció i el segon encara no ha tingut una llei d'infecció. Però sí que ja hi ha avanços, perquè afortunadament la societat avança i penso que val la pena que s'està fent. Per exemple, la dubte que si tu vols practicar aquesta obligació fiscal i has de pagar final d'any, jo què sé, 1.000 euros de renda, posant que estiguin repartits entre 800 que han descomptat amb la nòmina i 200 que et faltarà a pagar, si fos un càlcul senzill i dius, escolti, jo hauria de pagar 1.000 euros a gent. Però com que el 6% del pressupost va a defensa, ara ja no em poso ni que si l'altre no el posa maga perquè complicaria més coses, fem amb el 6%. Vol dir que dels 1.000 euros que jo pagaré a Hisenda, doncs 60 aniran a defensa i els altres aniran a altres despeses. Doncs accepto pagar-ho tot, excepte aquest sector. Com que ja m'han descomptat 800 al llarg del curs, ara només en queden 200 per pagar, la meva reclamació és positiva, doncs mira, d'aquests 200 només en pago 140. I els altres 60, com que són els que van a defensa, han de trobar l'objector i no els pago. Però perquè Hisenda no es pensi que jo em vull posar els calés a la butxaca, abans de deixar de pagar els 60, me'n vaig a qualsevol ONG, li dono un donatiu de 60, em dono un rebudet, i aleshores me'n vaig a Hisenda i dic, miri, jo els aniria de pagar 200, però com que 60 se'ls gastaran malament, jo ja me'ls he gastat bé en aquesta ONG, de manera que aquí té el 140 més el rebudet de 60. Bé, el normal és que mai passi res, perquè està comprovat estadísticament que no es miren el 85% dels declaracions. Però si tu resulta que et toca l'altre 15%, aleshores sí que et venen a veure i et diuen, escolti, aquests 60 euros ho entraran a català, que no els hem vist. Vist que els hem anat a una gent, però no els hem anat a mi, de manera que ja no els està pagant. Aleshores, tu fas allò que se'n diu, no hi dos sordos, i al cap de dos mesos la gent t'envia una segona carteta i et diu que ja li vaig dir que em devia 60 euros, i com no els ha pagat, ara me'n deu 80. Tu sabies que sense fer cap cas, i aleshores al cap d'un temps diu, escolti, els 60 eren els que em devia. Els 80 era molt per no haver-ho pagat. I ara ni que res, un 20 més de gastos d'embargo perquè el penso embargar. Molt bé, tu segueixes sense fer cap cas i aleshores tristament, al cap de dos mesos més, la teva caixa d'estalvis t'envia una carteta i et diu, escolti, que allà on vostè tenia 11 euros, només n'hi queden, no en tenia 200 euros, només n'hi queden 100 perquè els altres 100 els hem hagut d'enviar a Hisenda per anar a l'embargament. I vosaltres dieu, quina tinteria, per deixar de pagar-ne 60 n'hem pagat 100, és veritat, però els primers objectors de consciència per deixar de fer la mil i una mínim s'anaven per exemple al Sàhara, perquè el que al llarg de la història de les llibertats mai s'han regalat, sinó que s'han tingut. I si malgrat tot algú encara té la pella de dir, home, sí, però és que esclar, resulta que Hisenda ja n'hauria de tenir 60 i al final n'hi ha acabat donant 100, que no es preocupi, perquè ja tenim calculat que el temps del funcionari que va perdent enviant de les carpetes val més que els 40 euros de diferència, de manera que Hisenda també hi acaba perdent d'una d'altra manera. La llàstima és que ara ha canviat el reglament de recaptació i abans, quan Hisenda deia que tenies un deute amb ell, no podia anar al teu compte corrent. El reglament de recaptació obligava a que Hisenda, abans de venir al teu compte corrent, passés per casa teva a buscar allò que Hisenda en deien bienes embargables. De manera que t'escrivien una carteta i et deien, escolti, com que vostè en deu aquests 100 euros, faci el favor el dimarts a les 10 del matí de tenir bienes embargables suficientes a la porta de casa seva. I posaves a la porta, amb una bicicleta vella, un televisor trencat, unes tantes coses, i venia el dimarts i deia, això, 2 euros, i
costó 5 euros. Y dice, bueno, un par de pesetas. Y eso tal, y tal, y tal. I al final dues que sortim i no s'arribem a la meitat. L'altra meitat, no l'altra meitat, que és el llit i la taula, que això és intocable, bueno, no sigui, però l'altra meitat anirem al compte corrent. I aleshores l'altra meitat anem al compte corrent. Fins i tot hi va haver un pas molt divertit.